Fundació Abertis t'apropa a la mobilitat responsable. En aquest camió de mercaderies caben 20 tones de taronges. Han arribat des de València fins aquí, al Mercat Central de Majoristes, i després continuaran en un altre camió fins a les fruiteries. Gràcies al transport d'aquests camions, a les botigues hi ha de tot. Et pensaves que les taronges creixien directament als prestatges del supermercat? «11, 12, 13 i 14. En un sol minut han entrat i sortit d'aquest mercat central 14 camions. Per aquí circulen cada dia gairebé 5.000 tones de mercaderia. T'imagines quants camions fan falta per transportar-la? És al·lucinant. Hi ha diferents tipus de camions segons la mercaderia que transporten. N'hi ha que porten remolc i n'hi ha que no. I també n'hi ha que porten mercaderies perilloses. Compartir les autopistes i les carreteres amb aquests camions tan grans és un pal, però s'ha de reconèixer que fan un gran servei. Fins a finals del segle XIX, tots els camions del món s'assemblaven. Eren carruatges de fusta amb motor, i encara que sembli mentida, funcionaven amb vapor, com els trens. Al llarg de la història, els camions han estat molt importants. Per exemple, després de la Segona Guerra Mundial, van ser imprescindibles per a la reconstrucció d'Europa. I vist el seu potencial, cap als anys 50 es va experimentar per millorar-los. Es va intentar construir un camió atòmic, però l'invent va fracassar. Actualment hi ha camions formigonera, cisterna, frigorífics per al transport d'animals, camions grua i els tràilers. La cabina del conductor també ha evolucionat. Ara n'hi ha de tan modernes que semblen autèntiques habitacions. Em dic Félix Fernández, soc conductor professional de tràiler grua i porto 44 tones a sobre. El tràiler grua porta una grua enganxada darrere. Això te permet carregar i descarregar-te tu sol la mercaderia i això no t'impedeix portar-lo a qualsevol part del món que et digui el client. A l'hora de carregar qualsevol tipus de mercaderia has de mirar molt bé on t'emplaces en la grua. Has de mirar el terra perquè se pot enforçar. L'emplaçada vol dir intentar desplegar la grua. S'han d'obrir unes potes. Aquestes potes han d'estar molt ben emplaçades perquè podin tindre qualsevol fallo o llavors seria fatal per la grua. Vaja, aquí tampoc puc aparcar. La marca groga en forma de zigzag i el senyal vertical indiquen una zona de càrrega i descàrrega. Durant les hores que hi viu, l'espai està reservat als vehicles que transporten mercaderies. Cal respectar-ho. Un camió podria necessitar l'espai per descarregar la mercaderia d'aquest súper. Aleshores, si hi hagués el meu cotxe, el camió no tindria lloc i obstaculitzaria la circulació. Així que encara que em faci ràbia no hi puc parar, i menys estacionar. El transport terrestre de mercaderies es fa bàsicament per autopista, així que circulant-hi entre setmana amb el cotxe o la moto, segur que et trobes amb un munt de camions. Si vas darrere d'un d'aquests tràilers, hauràs de deixar una bona distància de seguretat, perquè aquests vehicles són tan voluminosos que treuen molta visibilitat. Per tant, no pots circular enganxat a un camió, perquè no veuràs ni la via, ni els senyals, ni els vehicles que circulin en sentit contrari. Encara que no siguis un conductor de camions, no pots ignorar que existeixen i estem obligats a conviure-hi. Els camions de mercaderia són vehicles grossos i pesants i cal estar atents si hi circulem a prop. Per exemple, per la seva mida ocupen molt espai a la calçada i si hem de maniobrar hem d'estar atents i tenir-ho en compte. Avançar un camió és una maniobra més llarga i perillosa que avançar un cotxe. Quan circulis en paral·lel durant l'avançament, cal subjectar bé el volant. Si no ho fas, el que pot passar és que el camió et xucli, que t'atragui cap ell i xoqueu. D'altra banda, els camions també han de tenir en compte els cotxes. Els més grossos i els que tinguin més de 10 metres de llargada han de deixar una separació mínima de 50 metres. Aquí diu que aquests calamarsets s'han precuinat a Pontevedra, així que deuen haver arribat fins aquí dins un camió. Curiós, hauries dit que la vida d'un producte transcorre majoritàriament anant d'un lloc a un altre? Doncs sí, i ara aquests calamarsets faran el seu darrer viatge sobre rodes dins el meu carro. Cap a casa. Fundació Abertis t'apropa a la mobilitat responsable.